I més qüestions. Unes 800 persones han participat a la primera edició del calendari d'Advent Solidari de Badalona. L'interès per aquesta iniciativa ha superat les expectatives dels seus impulsors, que ho consideren tot un èxit. Al calendari d'Advent hi han col·laborat 24 entitats socials, una per cada dia del joc. La dinàmica consistia a respondre a una pregunta diària sobre cadascuna d'elles. L'objectiu era fer xarxa entre les entitats i, sobretot, donar a conèixer la seva tasca. La gent ens ha conegut. Jo penso que hi havia entitats potser que passaven més desapercebudes i que finalment hem fet un tret de sortida i ens coneixen una miqueta més. També és cert que volíem buscar no només les persones que ens coneixien directament, que en diem la primera corona, sinó que també volíem arribar a una segona corona, a gent que normalment no està vinculada, i penso que també hem fet aquest pas. La cerca de la resposta correcta a les preguntes plantejades ha contribuït no només a un augment de visites a les pàgines web de les entitats, sinó també a una conscienciació dels participants sobre diferents problemàtiques socials. Les preguntes que fèiem eren preguntes que anaven molt encarades a l'entitat, de tal forma que en aquesta entitat ha fet quants anys? 20, 15, 30, i havien de contestar, i això volia dir que havien d'entrar a la web. I llavors també aquests números no els tenim, però l'increment de visites a les webs de les entitats també ha pujat. Per tant, això vol dir que també s'han vist més, que la gent s'ha preocupat de mirar. Els impulsors del calendari confien que la difusió aconseguida de les entitats socials es tradueixi en una major implicació de la ciutadania en les seves causes. De fet, assenyalen que algunes ja han notat un increment de donacions i esperen que en els pròxims mesos també es produeixin el nombre de voluntaris. Davant l'èxit d'aquesta primera edició, la intenció és fer un nou calendari d'Advent de Badalona al Nadal que ve. Enguany, prop d'una cinquantena de participants han rebut premis com vals per gastar en botigues, un televisor o fins i tot un viatge després d'haver respost correctament totes les preguntes.